Canvien la ubicació del Parc de Bombers de Sabadell, que dona servei a fins a 12 municipis més. El ple municipal del mes de maig ha aprovat el pla urbanístic que permetrà canviar la ubicació d'aquest parc, que ja ha quedat petit. L'actual està situat a la carretera de Barcelona, enclaustrat dins el nucli urbà. Una parcel·la de 1.000 metres quadrats que no es pot ampliar i que cada cop molesta més els veïns. El nou parc s'ubicaria en un solar de 6.000 metres quadrats, situat entre els carrers Buixeda i del Bruc. Una ubicació que veuen amb bons ulls des de bombers i des de territori. És un dels parcs de bombers que més sortides té de Catalunya i és un parc que malauradament ja fa anys que ha quedat obsolet, ha quedat petit per les necessitats que té tant de vehicles, de personal, de fer pràctiques i a més que està en un entorn bàsicament residencial, a la sortida de la carretera de Barcelona, una carretera amb un trànsit de vehicles bastant important i la majoria de vegades ha de sortir amb les sirenes d'emergències i, per tant, doncs, causant unes molèsties a l'entorn residencial on està ubicat. El pla s'ha aprovat en fase provisional amb els vots a favor del PSC, Esquerra Republicana, Junts, Vox i el Partit Popular. La Crida ha votat en contra, assegurant que la ubicació no està ben connectada i que hi haurà més problemes per arribar a temps. Sabadell en Comú Podem s'ha abstingut.